Dale. Doncs al final fer el nostre partit, tenir la mentalitat clara de que cada partit és un món, que la Copa per això té aquesta gràcia, no? Per aquest format, que qualsevol equip pot donar sorpresa, aleshores anar amb duresa i amb mentalitat guanyadora des del primer moment. Sí, bueno, yo creo que Estudiantes es un equipo físicamente duro, que tenemos que mantener un poco el ritmo del partido, no entrar un poco en lo que ellas quieren. Al final, bueno, yo creo que es el partido de cuartos más complicado, por cómo estamos ahora mismo en la posición en Liga, pero bueno, un partido que tenemos que ir con la mentalidad que fuimos allí a Madrid y bueno, a ganarlo. A nivell de club, Sandra Guanyó, qui sigui, les últimes 7 finals, a la Club n'han perdut 6, però n'ha guanyat una fa 3 anys. Com s'afronta també aquesta final, una nova final per al club que aspira a guanyar aquesta competició? Gràcies. Bueno, la idea es esa, es ir a ganar, y para ganar tienes que ganar partido a partido a los mejores equipos que hay ahora mismo en esta Copa. Estudiantes va a ser el primer rival muy duro, el siguiente pues probablemente entre IDK y Valencia pues podría ser Valencia, pero bueno, nuestra idea y nuestra mente está puesta en llegar a la final y en traernos el título. Jo et dic una altra, després de guanyar IDK segurament és un reforç positiu després d'un mes complicat on s'han perdut partits, on a l'Eurocup no s'ha pogut passar a la segona eliminatòria. Afronteu la Copa amb bon rendiment després de guanyar IDK, vista complicat també? Sí, al final de moments durs que hem passat jo crec que l'equip s'ha unit més, que ara ens queda donar tot i posar totes les nostres forces en primer la Copa i després la Lliga, que al final, com deia la Sandra, no? L'Uni ha d'estar a les finals, lluita per això, i el que volem és anar a guanyar-les i donar-los alegries a la nostra afició, que està allà al nostre costat sempre. I una mica això que comenta ella, no? Que al final, si volem arribar a la final, s'ha de guanyar cada partit, que tots seran un nivell d'exigència superior, perquè cada cop la Lliga està més igualada i més competida, així que, com ella diu, no? Mentalitat guanyadora i com a l'últim partit, no? Aquesta intensitat des del primer moment. No sé si hi ha una esperit de ganes de reivindicar-se o després de totes les circumstàncies que han anat passant, que sigui la Copa un bon aparador per reivindicar-nos i també arribar a aquest tram final de temporada amb opcions de tot. Bueno, una Copa és il·lusionant, no? Tot equip vol guanyar-la i estar allà. Crec que totes som conscients del treball que fem rere dia a cada entrenament, en plan l'esforç que posem, les ganes i poder els resultats no han acompanyat com ens agradarien i ara és un moment, no? per estar allà i sortir a guanyar tots els partits. No sé si esteu tots disponibles, a part de la Giedre, viatgeu totes o la resta? Sí, viajamos todas. G pues bueno, va a depender un poco de cómo vaya su evolución, pero viajamos todas las 12 y ojalá podamos estar las 12 en todos los partidos. Sí, la Copa sempre és una competició que agrada molt a tothom, no? Perquè hi ha molt bon ambient i encara que es pugui perdre el quart, és una competició que hi ha ganes, ¿no? Sí, bueno, la idea no es perder en cuartos, obviamente, pero sí, la Copa yo creo que es la competición más especial y más bonita para todos los equipos y yo creo que también para todas las aficiones. Al final, todo lo que representa, tanto dentro como fuera. El año pasado en Zaragoza se vio que fue una Copa, bueno, que creo que todo el mundo disfrutó muchísimo y que ojalá esta Copa en Huelva, pues bueno, sea igual de bonita. I una última per la Sandra. N'has viscut moltes de copes. Com s'afronta i com a capitana, què els dius a les jugadores també per animar una mica a buscar la victòria? Si es que os dius algo, Bueno, sobre todo disfrutarla, porque el ambiente que se vive en la Copa es diferente a lo que vivimos día tras día, porque bueno, que jugar una Copa siempre es muy especial y sobre todo eso, ¿no? Y luego tener la mentalidad de que podemos con cualquier equipo y que estamos ahí para llegar a la final. Vull suposar que de l'ambient ja sembla que sigui Huelva, no? Perquè no veure i hi viu gent, no? Bueno, està clar que a nivell d'ubicació doncs, poder no és tan accessible com altres llocs, però al final nosaltres ara ens hem de centrar en disputar-la, en donar-ho tot. Estic segura que molta gent, no? Farà l'esforç per venir, llavors amb més raó hem de donar-ho tot a la pista
I sí que, com deia ella, no? Hi ha hagut moltes copes, la passada, doncs, poc més a dir, no? Tota la gent que va anar-hi i serà difícil igualar-la i més doncs, amb un pavelló que poder no abarca tanta gent, però bueno, jo crec que, com diu ella, és un moment de disfrutar de totes les aficions d'Unió i ja està, una mica això, no? Sí, és competitivitat, però tot que ara qui guanya no té aquest bitllet directe per anar a l'Europa. Es que no me he enterado. Ah, Perdón, es que me he puesto un poco a veces. Si pierde competitividad, que al ganar no va a vale, ser Euroliga. Perdón. En plan, la mentalidad. Bueno, por un lado quizá no es como otros años que sabes que si ganas la Copa vas directamente, pero creo que ganarla también te da un plus de cara a final de temporada, acabar con otras sensaciones y siempre teniendo una última opción de poder meterte. Bueno, yo creo que quizá le quita un poco, pero no creo que los equipos estén pensando en que como no hay plaza, o sea, no va a haber plaza directa de Euroliga con la Copa, le das menos importancia. Sobre això, no, que al final és un títol. Vull dir, sí que és veritat que poder aquest fet doncs, és un canvi que hi ha hagut aquest any, però és que és un títol. Aleshores, qualsevol jugadora el que vol és guanyar títols pel seu club. Així que jo crec que competitivitat hi haurà. No, lo primero... ¿Sabes? Lo primero es pensar en Estudiantes, que es el primer partido que tenemos y a partir de ahí veremos cuando llegue el momento. Claro, eso no...